Hola, bon dia. Som Maurici Belmonte Monar i he quedat finalista en la 18a edició dels Premis Ciutat de Torrent en la part de narrativa, per la qual cosa estic molt satisfet i dono el meu agraïment tant a les institucions com l'Ajuntament, com l'Editorial Tabarca, com a l'Oficina de Dinamització del Valencià, així com a Caixa Rural, i especialment també a un company que és el que un poc ha inspirat aquesta novel·la que jo escric, que li diuen Samir, és d'allà del Marroc. M'agradaria dir unes paraules al respecte i per a que no se m'obliden ho tinc tot anotat. Res no és per casualitat, les coses es succeeixen per l'efecte provocat per unes altres anteriors. És el principi, la llei fonamental de la natura. Tot canvia, res és permanent, tot es transforma. I és així, des d'aquest fonament fundacional de l'existència, que he volgut plantejar aquesta història que heu tingut com a jurat la consideració de fer-la finalista d'aquest premi literari. En realitat, n'hi ha dues històries en un llibre separades només i tremendament per 4 segles de petjada humana. Un temps insignificant per a l'existència universal, però que com a humans considerem llarguíssim. Uns fets basats en la intolerància i en l'enveja entre les persones provocaran que bastants anys més tard apareguen uns efectes que conduiran la protagonista a conèixer-se i a saber realment qui és. Podríem dir que som esclaus del passat? El que sí que sé és que som efecte del que vivim, del que decidim sobre les circumstàncies, sobre tot allò que ens envolta. Una infantesa i una joventut acostumada a llegir necessàriament ha de ser una humanitat crítica, reflexiva i tolerant. És fonamental que tot aquell hàbit que se sol treballar intensament durant l'educació primària a favor del gust de la lectura tinga continuïtat en l'adolescència. Sol haver ahir un moment crític, que és quan aquests menuts comencen a entrar en plenitud en contacte amb les xarxes socials i altres aspectes de la tecnologia. No culpabilitza res ni ningú, solament constate. Si des de les famílies i especialment des dels centres educatius continuem la tasca pel gust de la lectura, per continuar formant lectors, no solament aconseguirem prestigiar aquest hàbit entre els joves, sinó que fonamentarem en part una societat desafectada d'ideologies, de massa, de pensars únics i subliminalment imposats. Aquest és un dels grans reptes de l'educació. És el moment i no admet demores, perquè res no és per casualitat. Tot és efecte d'una causa. Moltes gràcies.